90 anys d'història no es compleixen tots els dies. La festa a la cantina de les Fogueres de Sant Joan va néixer l'any 1928 de la mà de l'associació a la canta Atracció i a iniciativa de l'il·lustre ciutadà José María Pí Ramírez de Cartagena, amb la qual cosa les Fogueres celebren este aniversari durant el 2018. El màxim organisme gestor de la festa, la Federació de Fogueres, ha comunicat este matí la creació d'una comissió especial per a coordinar una sèrie d'actes extraordinaris que commemoren esta important efemèride per als alacantins. Yo creo que los actos que más van a gustar en este aniversario, en primer lugar, pues será esa fiesta que vamos a dedicar a la juventud el día 2 de junio, porque los jóvenes de la fiesta son el futuro inmediato de los y había que hacer actividades, son inquietos, están además ilusionados y preocupados por ese aniversario, por una celebración, por una efeméride que al fin de cuentas va a formar parte de sus vivencias en la fiesta. La comissió especial està formada per persones íntimament relacionades amb les fogueres d'Alacant, expresident de Federació de Fogueres, belleses del foc, artistes de fogueres, barraquers i presidents de gans de comissions. Concerts de música, exposicions, jornades en la universitat, trobades de cultura popular, festes per als més joves i una gala extraordinària per a mil persones són alguns dels actes programats.